Molt bé, per tant, portem doncs el proper punt de l'ordre del dia, que seria l'aprovació d'una ordenança reguladora de la venda no sedentària al mercat setmanal i derogació de l'anterior. Té la paraula el regidor de promoció econòmica, Àlex Acero. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, el ple de l'Ajuntament, en sessió de data 23 de desembre del 2002, va aprovar una ordenança reguladora de la venda no sedentària al mercat setmanal i que, actualment, fruit de les incorporacions i noves regulacions, especialment de la Unió Europea, cal procedir a formular una nova regulació municipal conforme a aquesta normativa existent, que, com he dit abans, doncs, és procedent de la Unió Europea, que permeti una bona regulació i control dels aspectes relacionats amb l'exercici de la venda fora dels establiments comercials permanents. Vista l'ordenança reguladora que es presenta per la seva aprovació i vista l'informe favorable emès per al tècnic de l'Administració General, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar inicialment l'ordenança reguladora de la venda no sedentària al mercat setmanal dels dissabtes d'Arenys de Mar. Dos, segon, que es procedeixi a complir els tràmits establerts a l'article 63 i següents del decret 179/1995 del 13 de juny. Tercer, deixar sense efecte l'ordenança reguladora de la venda no sedentària aprovada en sessió de ple de data 23 de desembre de 2002. Molt bé, moltes gràcies. Té la paraula la regidora d'Esquerra. Gràcies de nou. La comissió informativa, els tècnics municipals i no el regidor titular de l'àrea ens van explicar que l'ordenança s'aprovava com a conseqüència de la transposició d'una directiva europea. Aquest grup municipal ha parlat amb alguns dels paradistes als quals ningú els ha informat ni molt menys consultat sobre l'aplicació d'aquesta ordenança. Ni tan sols els grups de l'oposició hem pogut dir la nostra. Creiem que les persones directament afectades haurien d'haver pogut dir alguna cosa. Aprofitant l'avinentesa i parlant del mercat dels dissabtes, ens preguntem per què s'han donat llicències a fruiteries i verdoleries fora del seu àmbit. Quan es van reubicar aquestes parades davant del xifrer, va ser perquè totes estiguessin juntes, exposessin els seus productes i sobretot els preus perquè els clients poguessin comparar. Aprofitem per demanar que, posats a endreçar, es respectin els acords presos en el seu dia amb tots els paradistes. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira. Gràcies, senyor alcalde. Del punt que es porta a aprovació, com en totes les ordenances que s'han votat en aquest consistori i aquesta legislatura, el primer que volem dir és que les ordenances s'aproven per ser aplicades i, en conseqüència, qui no les compleix ha de ser sancionat. I diem això perquè, llegint l'ordenança que es porta a aprovació, a ningú se li escapa que se'n generarà molta feina. Doncs hi ha força aspectes que actualment no es compleixen. Anem, però, desgranant els articles i comentant allò que, des de la perspectiva de la CUP, ens sembla rellevant de comentar. El primer, el preàmbul, se'ns explica que la venda no sedentària és una forma d'exercici de la llibertat d'empresa i que aquesta és reconeguda constitucionalment. Aquí a la CUP hem de dir que reconeixem la modalitat de venda, de fet és l'embrió de l'actual plaça del mercat. El que evidentment no reconeixem és que això ho digui perquè ho diu la Constitució espanyola. No necessitem constitucions estrangeres que, a més de perpetuar l'ocupació política i militar als països catalans, per constatar obvietats d'aquest calat. Segon, a l'article segon es parla dels horaris i dels dies de celebració. D'aquest tema concret en parlarem més endavant en un altre punt de l'ordre del dia, però sí volem remarcar que pensem que si el mercat setmanal cau en Sant Zenon i en Sant Roc, pensem que no hauria de ser-hi. Festa major és festa major i ho ha de ser per tothom. Tercer, no veiem amb bons ulls el fet que es contempli la possibilitat de cedir a tercers la gestió, administració o neteja del mercat. Ras i curt, no veiem amb bons ulls l'externalització de la gestió del mercat. Quart, valorem molt positivament la cura per aspectes mediambientals i que es faciliti als paradistes els recipients idonis per fer la recollida selectiva de residus. Al capdavall, el dissabte i el mercat és un punt on es genera molt de residu i ha de ser una obligació del paradista el fer-ho i fer-ho bé. Cinquè, també ens sembla interessant que els criteris d'atorgament es valori en puntuació més alta qui ven productes autòctons, artesanals o biològics. Aquí, però, ens hauria agradat que hi figurés també qui ven productes de proximitat i locals. Sisè, i coses que caldrà corregir, atès que ara no es compleixen i les ordenances, com hem dit, són per complir. Primer, ara no es col·loquen preus a tots els productes i això a l'ordenança és motiu d'infracció. Segon, ara moltes parades de roba no disposen d'emprovador tal i com es detalla l'ordenança. Tercer, ara molts vehicles aparquen al costat de la parada, molts vehicles de paradistes aparquen al costat de la parada quan no són necessaris per la venda. Aquí fem una defensa dels paradistes i demanem que se'ls busqui un espai on poder aparcar els seus vehicles sense que això impliqui fer-ho en zona blava.
Potser caldria renegociar amb com se la zona blava al capdamunt de la Riera i que sempre està buida. I finalment, l'Ajuntament té la facultat de decidir què s'hi ven i com s'ordenen les parades. Això cal tenir-ho present no només en l'ordenació interna del mercat, sinó també en les parades respecte a les botigues del comerç permanent. Per tot el suar exposat i especialment perquè es deixa la porta oberta a una possible externalització de la gestió del mercat, el sentit del vot de la CUP serà en contra. Molt bé, moltes gràcies. Hom d'Iniciativa, el seu regidor, Josep Anton López, sisplau. Gràcies, senyor Alcalde. Des del grup municipal d'Iniciativa, entenem que el que es proposa en aquest punt és una revisió d'aquesta ordenança per tal que s'adequi a la Directiva Europea 2006/123/100E relativa als serveis en el mercat interior i a les lleis i decrets que posteriorment s'han encarregat de regular aquest servei tal com s'ha exposat. De cara a la població en general, s'ha d'entendre que no suposa cap canvi substancial en el nostre mercat tradicional del dissabte. De cara als paradistes, sí que hi ha algun canvi a destacar, com és el fet que les autoritzacions per tenir llicència tindran una vigència de 15 anys, a diferència de la vigència anual que tenia fins ara. Aquest fet suposa un procediment administratiu diferent a l'hora de concedir aquestes llicències i nosaltres defensem que es valorés el fet de ser fill de la nostra vila a l'hora de voler accedir a una d'elles. S'entén que entra als altres supòsits. Per altra banda, aprofitant aquesta nova regulació i celebrant el fet que, com és sabut, han proliferat diferents mercats no periòdics i fires a Arenys de Mar i que actualment queden regulats per una normativa supramunicipal, demanem al regidor de promoció econòmica que es comenci a treballar per poder disposar d'una normativa pròpia en aquest sentit i ens oferim a col·laborar en aquesta tasca. Per tot el que hem exposat i esperant que les nostres indicacions es tinguin en compte, el nostre vot serà favorable en aquest punt. Molt bé, moltes gràcies. El regidor de promoció econòmica, Àlex Acero, sisplau. Bé, moltes gràcies per totes les aportacions positives i en tot cas aclarir alguns dubtes, no? Perquè de fet no és correcta l'afirmació que ha fet la regidora Anabel Moreno respecte de que no s'ha parlat amb el sector. Precisament aquest regidor ha estat reunit amb els representants locals de la Federació de Marxants de la comarca i amb el president també d'aquesta mateixa entitat. Ells van ser els que també ens van posar a mans el document patró que havien pactat amb la Diputació i aquest document el van contrastar amb el document que ja teníem nosaltres i a més també ho hem contrastat amb els documents que s'han aprovat amb altres municipis. Per tant, doncs, el document que portem a aprovació és un document de síntesi que ve de les negociacions que han tingut precisament les federacions de marxants que porten molt de temps parlant amb la Diputació, però molt de temps negociant les condicions que també venien marcades per la Unió Europea. Tot això s'ha parlat també a nivell local i lògicament doncs, haig d'entendre que els representants locals parlen amb els seus associats i per anar explicant el tema. Evidentment els marxants no són desconeixedors de la situació, del canvi de normativa, perquè això ja dic que ve d'anys enrere, que ja fa temps que s'estan negociant aquests canvis normatius i per tant són coneixedors a força de la qüestió. Bé, respecte a això que comentàvem, efectivament, el que no entès del regidor de la CUP, David Caldeira, respecte d'externalitzar la neteja del mercat, estem parlant del mercat exterior, estem parlant del mercat de venda no sedentària, el mercat dels dissabtes, no del mercat municipal. En principi, amb això no hi ha cap variació. I bé, res més, simplement el que hem fet és aplicar aquesta normativa i en quant a l'Ajuntament manté la potestat per fer petites variacions, com per exemple doncs estar a sobre del tipus de productes que es ven perquè hi hagi una oferta diversificada, que això li dona valor al mercat, i per altra banda, efectivament, a l'Ajuntament s'ha de posar les piles a exercir un major control sobre l'activitat que es fa. Això vol dir reforçar la tasca del celador que pugui controlar que efectivament es compleixen les normatives, perquè a vegades la tendència d'alguns usuaris que només venen un cop a la setmana, d'alguns paradistes, doncs és no observar les normatives. Actualment el celador doncs va, els informa i si s'escau, en alguns casos s'han revocat llicències i s'han pres mesures per fer complir la normativa. Ho continuarem fent i ho continuarem reforçant, per descomptat. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Esquerra, la seva regidora, Anabel Moreno, sisplau. Sí, nosaltres hem parlat amb diversos paradistes d'aquí i no tenien coneixement d'això. Vostè ha parlat amb el president de la federació, potser aquesta ordenança no és urgent perquè la directiva és de fa anys, per tant no corria pressa. Nosaltres ho haguéssim fet d'una altra manera i haguéssim parlat amb els paradistes i ens haguéssim assegut amb ells. Una altra cosa, no m'ha contestat a la pregunta que li he fet o a la proposta.
diu que s'han retirat llicències, però vostè està atorgant llicències a fruiteries i verdures fora del lloc que es va acordar. I per tant, si totes havien d'estar a davant del xifrer amb els seus preus per poder comparar, per què ara s'otorguen llicències més avall del Calissai, a fruiteries i verdures? Fem una ronda. David Caldeira, sisplau. Sí, bé, quan la CUP parlàvem de possibles externalitzacions, referíem a l'article 8.3 on diu exactament gestionar directament els mercats o cedir a un tercer, totalment o parcialment, la gestió, administració, neteja dels emplaçaments, etc. Era aquí, en aquest punt, en el que ens fèiem esment. Molt bé. Per tant, David Caldeira. Aviam. Primera qüestió sobre l'urgència, realment és urgent, perquè és que portàvem molts i molts i molts mesos bloquejada la possibilitat d'otorgar noves llicències perquè havia un nou procediment que s'havia d'aprovar. I hi ha moltes sol·licituds per muntar, per posar parades en el mercat setmanal. Moltes llicències que s'han d'otorgar amb molta cura i vigilant que el creixement sigui adequat i correcte i no posi en perill precisament les parades que ja estan funcionant. Per tant, sí que era urgent ja portar-lo a aprovació, aquesta adaptació que hem de fer a la normativa europea. Després torno a dir que les federacions de marxants ja han estat durant molts mesos negociant amb la Diputació d'aquestes condicions. I el document final que han arribat a l'acord és el document que nosaltres portem a aprovació avui. No només vaig parlar amb el president de la Federació de Marxants de la Comarca del Maresme, sinó que també amb el seu representant local d'aquí, que vostès coneixen molt bé, perquè és amb el que van negociar el canvi d'ubicació del mercat setmanal quan es va fer la remodelació de la Riera. Respecte als venedors de la fruita, no s'han otorgat noves llicències, precisament perquè com que tenim molt de diàleg amb tots els marxants, m'he reunit com a mínim 4 vegades amb 25 marxants de fruita i verdura, precisament per parlar dels problemes que tenen la ubicació actual i de possibles solucions. Llavors, en aquest sentit, la petició de canvi és una petició de canvi parlada amb ells, sol·licitada per ells i de comú acord també amb la resta de paradistes de fruita i verdura. La nostra voluntat és que el mercat setmanal pugui funcionar bé, que la gent s'hi pugui trobar còmode, pugui fer el seu negoci i el servei a l'usuari pugui millorar si és possible. De fet, una de les conseqüències perverses d'haver concentrat el mercat de la fruita i verdura allà dalt és que molta gent gran de la zona de la platja Cassà, etcètera, que anava a comprar la fruita i verdura, ara s'han de recórrer fins al Calissai per poder-la trobar. Abans això ho tenia més fàcil perquè estava més escampat. Però bé, intentem regularitzar una mica això. De fet, s'han mogut un parell de parades i res més. I pensem que això és positiu per a aquestes persones. Molt bé. Anabel Moreno, d'Esquerra Republicana. Bé, està clar que no tenim la mateixa informació. Nosaltres, els paradistes, ens han dit que estan bastant molestos per aquest canvi d'ubicació de certes parades de fruita i verdura, perquè, és més, si es va arribar a un acord en el moment que es van acabar les obres de la Riera perquè totes les fruites i verdures i verduleries estiguessin al mateix punt per poder comparar preus, perquè recordem que no tenien els preus exposats, ara és absurd que hi hagin dues parades de fruita i verdura més avall del Calissai, que la gent de Platja Cassà no pot arribar, no sé, em sembla un argument una mica buit de contingut, però bé, jo el convido a que parli amb més paradistes perquè jo tinc una altra mena d'informació i continuo pensant i refermant-me amb l'acord que va arribar a aquest Ajuntament amb els paradistes d'ajuntar totes les parades de fruita i verdura. Molt bé, moltes gràcies. Última intervenció. Només dir-li que he parlat amb tots els paradistes de fruita i verdura, no tinc en aquest moment cap queixa. En qualsevol cas, li ofereixo la possibilitat que aquesta persona que pugui estar queixosa d'aquesta situació, que contacti amb el regidor de promoció econòmica i faci els aclariments oportuns. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, portem a votació aquesta ordenança reguladora de la venda no sedentària al mercat setmanal dels dissabtes. Vots a favor? 15. Abstencions? 1. Vots en contra? 1. S'aprova també aquest punt de l'ordre del dia.